Jo crec que s'ha d'escollir la Facultat de Lletres de la Universitat de Lleida perquè és una facultat envoltada de història, cultura, educació. Primer hem de pensar en l'ubicació, no? Estem gairebé al centre de la ciutat, a la vora del museu, molt a prop, tenim el teatre. Per tant, això ja ens relaciona, ens connecta molt bé amb la vida cultural de la ciutat. A més, estem en un espai amb unes magnífiques instal·lacions, tenim un gran servei de biblioteca, tenim aules molt ben equipades per organitzar tallers, també per connectar-nos a les darreres innovacions gràcies a tots els equips informàtics dels que disposem. Per tant, jo crec que estem en un entorn enriquidor, innovador, de gran activitat cultural i, per tant, en un espai únic on poder cursar estudis de grau, de màster o de doctorat inclús. Jo crec que quan arribes aquí, i és una cosa que diem molt el dia que venen els estudiants de batxillerat i després el dia que venen els dies de les famílies, perquè és un entorn de respecte, i de relacions professionals entre estudiant i alumne, entre els alumnes, i que quan hi ha disfuncions, perquè sempre les hi ha, per això recolzem, tenim una sèrie de normatives i de reglaments que ens asseguren que aquestes relacions tornin a la normalitat. És a dir, nosaltres aquí podem deixar a les nostres filles i fills i saber que en tots els àmbits, tant professional, acadèmic com en l'emocional, estaran protegides. Vull dir que estan segures. Estem en una facultat on tenim la gran sort d'encara no veure-nos en aquesta societat massiva, on moltes vegades ens tornem massa, encara mantenim una certa personalització. Per tant, el tracte del docent amb l'alumne. Jo crec que això és molt important. Encara són persones, hi ha una relació de confiança mútua. Crec que això és molt important. I doncs, si hagués de dir un valor que ens caracteritza és que tot, a més de totes les coses meravelloses que té aquesta ciutat i que té aquest entorn, que és inclusiu, que és segur, que és tot això, a més, que treballem cap a l'excel·lència. Aquest, diguéssim, seria per mi la motivació i el valor que mou tot el que fem cada dia. Jo em quedaria, crec que al final el que engloba, si ajuntem humanisme, innovació, iniciativa, crec que el que en surt és excel·lència. Crec que la paraula que ens definiria seria l'excel·lència.